Bon dia, bona tarda o bona nit. Independentment de l'hora del dia que ens escolteu, cordeu i apreteu-vos els cinturons perquè està a punt de començar el programa de Fórmula 1 català. Està a punt de començar La Moreneta. Preparats? Llestos? Ja! Morenets, morenetes, molletans i molletanes, mecenes, benvinguts una setmana més al vostre programa de confiança. La sequera, de la qual parlava el Víctor fa una setmana, s'està acabant i no parlo de la de l'aigua. Com bé el Víctor va dir, estàvem en una travessia pel desert, però que ja arriba a la seva fi. El Gran Premi d'Azerbaidjan és a les portes. Per fi és Race Week. Com podreu veure o escoltar, avui l'Aleix està canviat. I s'ha convertit en el senyor Pol Corredoira. Hola! El nostre desfal diumenge. Què Com tal? estàs, Pol? Molt bé, molt feliç de ser amb vosaltres i de ser Aleix durant una tarda. I la cosa veig que avui va una mica de speakers i comentaristes, perquè passem del speaker del Barça a un dels comentaristes de la Kings League, que també està al Matina Codina, el Tu diràs i a 1000 llocs més. Abans de preguntar-te com estàs, vull afegir que personalment a mi em fa moltíssima il·lusió que estiguis aquí, perquè la gent no ho sabrà, però tu vas ser a la meva graduació a l'ESO. Sí, és veritat. El 2018 vas ser professor meu d'alemany el 2017 i 16. Efectivament. LinkedIn, Quan jo tenia 13 i 14 anys. Sí. Que dur. Haver-te vist tot el que has anat aconseguint durant aquest temps, de veritat que ha estat l'hòstia. Que guai. I no ho diré pas perquè estiguis aquí ara, però recordo que aquell Adri de 13-14 anys et tenia com un referent i l'Adri dels 20 encara ho pensa. Bravo! Bravo! Excel·lent! Un aplaudiment Excel·lent! pel sentimentalisme. Història. Albert Bermúdez, benvingut I per a un estimar els programa professors. que fa 2 setmanes no coneixies. Benvingut a La Moreneta. Oh, Gràcies. Que bonito. No sé què més dir ja. És que jo molt clar. emotiu. Molt Hòstia. emotiu. Home, doncs digue-li gràcies almenys. No, gràcies. Ja he dit gràcies. Com la mare, no va parir. Ja he dit gràcies, però sí. Hòstia, fa molt a favor. Crec que mai m'havien introduït així d'aquesta manera. És una mica subtilment la mamada de la sotana, però Sí. sense ficar el nom. Perfecte. Dit això, presento el senyor aquest del meu costat. Treia bones notes, Sí. la Ah, sí? rata aquesta. Sí. Era dels intel·ligents de classe, tot i que no voldrà dir. He dit que treies bones notes, no que fossis dels intel·ligents. Aquest senyor No ja el sabia. coneixeu també, Víctor Córdoba. Bones... I després, bueno, ja passem a la tertúlia. Vale. Ja diré després. Fotem-li de- Passem a la de- tertúlia. Excel·lent, doncs. La tertúlia. Albert, Hola. quan ve un convidat, Dos. sempre li fem... Com que dos? No, hola dos. Vale, ja està. Que és la segona vegada, vale, vegada que dic hola. Quan ve un convidat, sempre fem una sèrie Sí. de preguntes per saber les seves filles formuleres. Sí. Jo sé que tu fa anys que no mires la Fórmula 1, però te les farem igualment. Zero, sí. Vale? Quan tu eres el meu alumne, ja no ja la ho mirava. has deixat. Ja no la Mare mirava. de ja. Déu, senyor. Ha passat una mica com quan jo vaig començar a veure Batalles de Gallos, que tu ja ho havies deixat també. També, tot el que ell emprèn, jo... Tu veies Batalles de Gallos? Jo he tingut 16 i 17 anys, també. Però no et vas quedar llavors, tu? Jo em vaig quedar el primer Escone. Hòstia! 2008-2009, Mare meva, Red Bull no era ningú. Red Bull Batalla de Gallos, 2006, 2007, 2000... Des del 2006 fins a 2011 o així. Excel·lent. Amb el principi d'Arcano, Arcano amb 16 anys, allà plego. El següent pas serà que ell deixi la Kings, entro jo. Bueno, escolta, no ens flipem. tot és intentar-ho. A poc a poc. Quan vas començar a veure la Fórmula 1? Quan vaig començar-la? Hòstia, doncs no, jo recordo a casa tota la vida, el meu pare sempre li havia agradat, meva àvia sempre deia, el diumenge anàvem sempre a dinar a casa la iaia, i meva àvia sempre deia, espereu un moment que facin la corrida i després dinem. Em deia corrida, ja fan la corrida. I ja està. I llavors miràvem a la sortida de la corrida i començàvem a dinar a casa la iaia. La següent pregunta és quan malalt ets? Ara sé que no ets malalt de la Fórmula 1, però en el seu moment quan eres? No, era malalt al nivell estàndard. És a dir, no era massa malalt, m'agradava, la seguia, i igual que suposo que molta gent en aquell moment, perquè abans la Fórmula 1 potser la seguia molta més gent que ara, per un tema Fernando. Pensar que aquest any Fernando... Sí, ara ha tornat rebrotant. a revifar, però clar, Fernando ja està a punt de morir-se. Per tant, Bueno. en el seu moment... Factos. Bueno, en el seu moment... Ara està rejuvenint-se amb una Taylor Swift. Ah, sí? No. Perdó? Hi ha el rumor. No. Què ha passat?
No m'he enterat. No t'has enterat? No, Hi ha el no. rumor d'Alonso Taylor Swift. No, home, per favor, però... És Com mentida, Alonso mentida. estigui amb la Taylor Swift? Taylor Swift té 33 anys. ¿Cómo? Sí, sí, Com sí. ho tens? Repítame ese numerín. Té la seva edat, però no, Taylor Swift no. Sí, per favor, no m'imagino. No, m'ho imagino. És un rumor que han creat els fans. És una altra I lliga. que estan alimentant. Aleshores, el teu pilot preferit era Alonso. També et diré que jo era bastant de tots els que... O sigui, el meu preferit era Francesc Rosés. Ara! Ara! Era Francesc Roser. Tinc el plaer de conèixer-lo personalment. A partir d'aquí m'agradava molt Jarno Trulli perquè feia bons taps. Hòstia, és molt Era goixo. A l'escudero de Fernando Alonso. Sí, senyor. M'agradava molt Raikkonen a Ferrari i era bastant de Schumacher, també, evidentment. Fort, això, Hi havia gent que abans era Schumacher, ara no ho és ningú. No. Perquè el pare no es pot ser del pare i el fill ja està fora de la També Fórmula sí 1 que es pot ser del pare. Bueno, Que es pot ser del pare com a Del pare, persona, no com a sí, professional. clar, com a Clar. professional. difícil. O com a ex... Sí. Sí, sí. després, equip preferit, entenc que era Renault, o tampoc? Et diré que a mi em feia molta gràcia, evidentment, sempre he anat amb els dolents, i em feia molta gràcia Baumgartner. El tio que es va llançar Hòstia. des de No, l'estratosfera? Sí. aquest no era. No era aquest? Baumgartner era un altre que portava Minardi, 2003, 2004 o alguna cosa per l'estil. Hi havia un pavo que es deia Baumgartner, que era l'últim sempre. Pobre. I llavors Narain Kartikeyan a Force India. A favor. Vale, Hòstia, vale. el indio volador. Sí. I aleshores, dels preferits, els més odiats? Els més odiats, a veure, a mi em queia molt malament en el seu moment Hamilton. Vale, Em va començar caient molt malament Aquí em Hamilton. tens. Perquè com a persona que resideix a l'estat espanyol, l'odi a Hamilton s'ha inculcat sempre. Sí. I a partir d'aquí... No, que em caiguessin malament tampoc n'hi havia massa. Em queia bastant malament Rubens Barrichello. Per què? Perquè Què ha fet el no pobre? m'agradava. Perquè era brasileny i no tenia nom de brasileny. Ui, Si estigués de Sousa, m'hagués caigut bé. Vale. Després, quan cau la 33? Sincerament, Ni puta idea. no en tinc ni idea i crec que no sé si caurà. Com? Upa! Com? Ha caigut ja? No, No, encara no. Fa 97 anys que l'anuncieu i no ha caigut. Ja és això, Ah, la gràcia de vinga, generar cap a hype. casa. I les últimes dues preguntes d'aquest mini-test, bueno, mini-qüestionari, que pots no respondre-les si no vols. Vale? Tio. Primer, qui vas votar a les últimes eleccions? Bueno. Et diria que he votat a la CUP, però... No me'n recordo tampoc, eh? I la següent, aleshores la resposta crec que ha de ser quina serà. Puta Espanya? Sí. Aquesta pregunta la fem a tots els convidats. Aquesta resposta... Això... Villa del Prat ens ha respost això. Joan Villa del Prat ha respost I això. què ha dit? Que sí. Oh, no m'ho puc creure! Sí. Hòstia. Aleshores, amb el qüestionari ha fet setmana de poques notícies en el món de la Fórmula 1. Correcte. Com he dit, ja s'acosta la fi de la sequera també. Farem una superbreu prèvia del Gran Premi de Bakú, que és aquest cap de setmana, Superbreu. i passarem a altres temes. Jo tinc la prèvia. Aquest cap de setmana es corre a Bakú, tancat. Vale. Jo volia, Albert, com que no saps la grella actual, vale? Vull que em diguis qui creus que farà la pole. Vale? Jo et dono 3 noms. Pastor Maldonado, Román Grosjean o Sebastian Vettel. És que em sembla que pot ser que els tres nois juguin. Excel·lent! Excel·lent! Perquè me'n recordo, aquests els recordo. La pillada. Ja de fa un temps. Vettel s'ha retirat aquest any, eh? Sí. Veus com sí? Vettel! Molt bé. No, la pole ni idea de qui la farà, no, Albert? Com es deia aquell? Verstappen. Mira, Sap. Sabe coses. Sabe coses. Sabe coses. Verstappen els dos també? Sí, la farà. Sens dubte. Vale. Top 3 de la cursa? Verstappen i qui més? I Quins dos més més? pots treure? Que sé, tio. Alonso i encara hi Hamilton. és Checo Pérez? Sí. Checo Pérez. I Fernando Alonso. De fet, Checo és el company Sí. de Verstappen, Veus? tenen el Perfecte. millor cotxe, És, Hòstia, de tio. i Alonso porta podi a les 3 curses. Verstappen, Pérez, Alonso ha sigut... El que més s'ha repetit aquest any. podi de moment. 2 vegades. Senyal que els de la Fórmula 1 són tan pesats que fins i tot jo me n'entero. Això està molt bé. Això, Sí, Una abraçada al sí. community des d'aquí, eh? Sí. La gent de màrqueting ho està fent bé. Pilot que provocarà més red flags? Lance Stroll. Company d'Alonso. Qui has dit? Lance Stroll. Lance Stroll? Sí, es diu així. Es diu així de debò, eh? I en argentí, Lance Stroll? És com algú que vol dir Lance Armstrong, Sí. però que no acaba de... Minguella dient Lance Armstrong. És mi... Lance Armstrong. Escolta'm una cosa. i en argentí faig un apunte, estrolar-se és xocar-se. Ah, sí? Hòstia. Pues, O sigui, Mira, quadra bon amb el seu apunt, nom. bon De fet, apunt. l'any passat a Bakú, Ja està, perdó. l'any passat a Bakú va fer el gilipolles i es va xocar 2 vegades en una mateixa volta. Sí. Contra el mur. Sí. Santíssima. Després, quan la cagarà Ferrari? No la cagarà. Quan Charles Leclerc s'estrella contra el castell. Tornarà a passar. Tornarà a passar. I'm stupid. Mercedes i Aston, qui queda per davant? Mercedes. Mercedes.
Vale. Mercedes. Sí. Sí? Sí? No ni em mirava ja. No li importava una merda que digués. I ara contestaré sempre. És la primera vegada a la història de la Fórmula 1 que hi ha 2 qualis en un mateix cap de setmana. Sí. La Fórmula 1 ha canviat molt, Albert. Sí, no, el Kers... El PERS ja no hi fa és. servir. Ja no hi és el Kers. Ara hi ha una cosa que es diu DRS. Ah, el DRS, això. Això sí, molt bé, això el sí. DRS. Aquest divendres es fa... Saps que també és un seguro dental, el DRS? Com? Sí, sí. Una vegada que vaig a pagar al dentista i em diu, hòstia, si tinguessis el DRS et costaria menys. Jo, 20 quilòmetres extra per recte. Sí. Bé, ja està. Una dada que us dono fins aquí. Molt bé. Doncs és el primer cap de setmana que es fa la quali el divendres, dissabte es fa quali de l'esprint i la cursa sprint, i diumenge es fa la cursa normal. Vull mostrar la meva repulsa més absoluta contra aquest format. Sí? Fins aquí Sí. sí. Més entreteniment, És entreteniment. La gent es pensa Més diners, que eh? la gent es pensa que per fer més coses que semblin més emocionants hi haurà millor sortida o millor rentabilitat. Jo no sóc partidari. És com lo de la Superliga, veus, que jugaran Madrid i City 3 cops a la temporada. A mi ja m'agrada que juguin un cop al febrer i la gent tingui un hype. Ho sento molt, jo sóc així. Old school, old school. Estic Estic d'acord. Em sembla molt bé. Ja està. Vols rendibilitzar una mica el que és la Fórmula 1? La següent part de la tertúlia era crear la F1 Kings League. Vale, bueno... I aquí, Albert, sí que et miraré més perquè també vull Vale. que parlis tu. Vale? Som-hi tots. Perquè a més m'imagino que si fem això és incorporant sobretot expilots i gent que ja ha sortit de El la carrera. Ronaldinho de la Clar. Fórmula 1. Exacte. Clar. Llavors Si hi ha aquí ja Si hi ha domina. expilots, a favor. Albert Home. Mu ja domina. Però clar, Carta Schumacher. són com el jugador... Què és la carta Què és la Schumacher? carta Schumacher? Es para el partit. Sí, es para el Es para el partit. Prou. Vale, comencem amb les normes que ens inventem. Vale, o sigui, és futbol o és Jugues sobre automobilisme? llits, perdó, ja està. És Fórmula 1, És Fórmula però en format Kings League. O sigui, Vale, ens inventem ok, nosaltres. m'agrada. Ara som Gerard Piqué. Molt bé. Jo Inventem. la faria al karting Cardedeu, Vale? vale? Res de monoplaces, tot karting. Tot el Mundial a Cardedeu? Tot karting. Però tot a Cardedeu? No, hi fem diverses proves. Vale. Castelloli, Oviedo. el Vendrell... No, tot Catalunya. Vale. Catalunya, el món ens mira. Com, tenim evolució del nostre projecte conjunt. Amb què? Es fa el diumenge. No a la digui- Morada. no digui dic res, encara no ha jo sortit. Projecte conjunt. Que passaran coses. Això coses. pot ser l'evolució, Però estaria guai fer també un circuit urbà a Catalunya en miniatura. Jo ho veig, Ja que fem karting. Pels guiris, no? Sí. What is this Sagrada Familia? Oh, it's nice, but it's more Sagrada Familia. Sí, no. Fer-ho a Catalunya en miniatura i que vagin passant entre mig a fer slàloms. Jo ho compro. Però Excelent. clar, com fiques els cars per allà? Home, sí, no, cony, no he estat mai. O sigui, i ara mateix la meva imatge de Catalunya en miniatura era blocs on Sí? tu podies fotre i pistar pel mig. Pensa que hi ha inclús una porxada de Granollers allà a Catalunya en miniatura, eh? Sí, o sigui, no, hi ha de no tot. és tan mític, Hi ha eh? coses que I de l'Hospitalet? Hi ha blocs de Bellvitge, en miniatura? Hi ha navalles, hi ha mini navalles. No, escolta, tot serveix. Bueno. Quines normes ens inventem, sisplau? Quines normes ens inventem? Karting, Sí. a tot Catalunya. Sí. Vale, normes d'aquestes tipus, el 2 contra 2 o el de et robem un penal... A mi m'agrada el concepte que fan servir els càrtings, per exemple, de que et fan parar, si ets un puto cabraló que et fan parar. Jo I el diuen, faria baja, respeta un poco más, baja. Un Mario Kart. Sí, és a dir, seria- Un Mario Kart sí. m'agrada. Sí, però què fiquem, un plàtan allà al mig? No, però plàtans no, però jo què sé, pues que... Hòstia, pues, fins i tot, que les rodes et girin un segon més tard que el que tu gires el... Que, Clar, tot, que tot et passi un segon més tard del que fas. Has de trucar molt les coses, no? Clar, sí, aquí hem de ser molt mecànics. Bueno, jo I- què sé, jo estic... Tampoc ho muntarem, això. No. O sí? Sí, Bueno, no és una sé, cosa ja, bona. tu diràs. A mi em molaria que el cotxe tingués limitador. Val? Vale. O al revés, o donar-li un DRS, per exemple, algú que passi per meta i tingui un DRS. Vale, Jo són estava normes que pensant, compro. pots crear com... sabeu la MotoGP que hi ha a la Long Lap? Sí? Doncs fas una mica algo semblant, però més cabron. En comptes de que sigui simplement el circuit una mica més llarg, li poses terra i un bassal. El fas passar pel mig de la mini fageda del Jordà. Exacte. Vale? El fas passar per un bassal en un Del càrting. Jordà, d'un home que es diu Jordà. El senyor Jordà. Vas Vale. en càrting i acabes xop. Bueno, hi havia una escuderia, Jordan. Sí. En català seria el senyor Jordà. Seria Senyor Michael. Michael Jordan. Bueno, i ja que parlem de la fageda, doncs els pilots tots No. sabem com serien. No vagis per aquí. No anem per aquí. Prendré mal. Anaves a dir vegetals? No. No saps el de la fageda? Sí, Ah! Vale. Sí, Parlaves sí. d'això, no? parlava Sí, d'això. sí, vale, ho parlava he pillat d'això. tard. Sí. Escuderies, que has tret d'escuderies. No, equips. A mi m'agradaria, pues, evidentment... Poden haver-hi escuderies passades. Sí, Sí, pot venir Benetton de cop. sí, jo vull escuderies passades. Benetton Minardi
Jo faria Ferrari per un tema històric, Aston Martin per un tema de fandom. Haurien de ser, no, però això haurien de ser com a la Kings Clar, League. com Si a voleu la fer com a la Kings League, han de ser noves. president. Noves. Han de ser noves, Han hem de de ser buscar noves. presidents. Qui són els Hem de- presidents? Joan Vidal Prat. Home, un seria Fernando Alonso. Francesc Rosés. No, Francesc Rosés. Vale. Francesc Rosés ha ha de de ser ser president. Vale. Sí, però sempre hi ha 2 o 3 futbolistes i llavors la resta són persones mundialment No, conegudes. llavors, diguéssim. per pilots de casa serien Pepe Costa, serien Dani Juncadella, Jaime Alguersuari. Jaime Alguersuari, Dani Clos, I Dani Clos, ja està. I Dani Clos. Vale, són els 4. Vale, 4. Francesc Rosés, Francesc Rosés. evident. Francesc Rosés dona per 3 anys de Kings League, eh? Sí. 3 splits. Ell sol, ell sol. Atenció, perquè acabo d'alinear els sí, meus sí. pilots. Clar, però de parar el cor! aniria a buscar pilots als 50 de la seva Clar, època. clar, A més, Damon el seu comodín, sabeu que fa... Sabeu que ell Aniré a buscar és Ellen conegut, Prost. és conegut pels seus, per les seves rimes guarres. No sé si sabeu. Francesc Rosés? Sí. No, Explorem format. Francesc Rosés Sí, fa rimes fa- guarres amb la seva veu? Aquesta Sí, que té? sí. Jo ho he sentit en directe. Vol jugar el tio. M'acabes de deixar de quadres, Víctor. Literalment. O sigui, no Sí, m'imagino sí. a Rosés fent coses guarres. Després m'agradaria Antonio Lobato, m'agradaria que participés. Vale. Per un tema històric. Sí, home, i tant. A més, a Catalunya... Villa del Prat. Però, per tingut- exemple, també. a l'Antonio Lobato l'equip seria, l'escuderia seria S'Enganxao. Clar. Sí, clar. I, de O fet, coses així. m'agradaria molt que Puzolana, participessin no sé què. Puzolana F-Team, F1 Team, Sí. que fossin Gonzalo Serrano i Antonio Lobato, Vale. recordem, Com els s'odiaven a Buller, mort. no? Els dos junts. No, s'odiaven a mort, i llavors o van junts o van separats. Si van separats es mataran, si van junts es mataran. Per tant, tècnicament, Bueno, els fiquem guanyem. junts, els Vale. Bullers són dos i són Pues, el mateix equip. que es diguin Telecinco F1 Team. Vale. Jo també proposo nanosexo. Nanosexo al tuitaire. Sí, el Sí, tuitaire. Està bé. Nanosexo et situes? No. Bueno, no passa res. Cap problema. Un tuitaire Seguim que endavant, li seguim menja endavant. tot el dia a Alonso. Correcte. Vale, pilots. Jo faria... No, han de ser amateurs. Hòstia. Clar, és que a la No, Kings però League- clar, aleshores no té gràcia que nosaltres diguem ara... Ja, però, Mira, és a dir, jo tinc el que una podem dir és els fitxatges Vale, els estrella... jugadors 12. O El jugador- 13, Mira, no sé quin és. jo tinc Els que un- són els que han jugat són Sí, els els 12 o 12, els 12. Jo tinc Vale. molt clar. Juan Pablo Montoya. Juan Pablo Montoya, Sí. un autèntic depravat del Sí, volant, sí. vale? Segueix competint, Sí. amb 50 no sé quants tacos que té. Ja vale? està, ja podríem passar-lo. Per mi és un claríssim. Carlos Sainz pare. Carlos Sainz padre con el És un cotxe del altre, Dakar. és un altre. Con el cotxe Sí. del Dakar. És Jo el veritat, fotria. Jos Verstappen. Jo... Home, pare? Sí. Sabeu qui Sí. portaria també? Nano Mesa. Qui collons? Ah, sí, home, l'enigma. A l'enigma. Oh! l'enigma. Mare que us va parir. Qui collons és aquest tio? No, Mesa, sí. No, El pots, Kun posar, Agüero? pots posar Schumacher amb una marca, amb Per una favor! màscara i dir que és enigma i no arranca, què passa, saps? Quin problema hi ha aquí? O que algú el porti amb un mando de la Play. Schumacher, que hi ha hagut polèmica, vull afegir ara ja, perquè hi ha hagut S'ha mogut una mica, no vols dir? hi ha hagut un mitjà a Alemanya que ha fet una entrevista amb Schumacher per IA. Per IA Sports. No, sí. Per intel·ligència artificial. ChatGPT s'ha fet I han passar dit que era Schumacher. I s'ha liat la Mundial allà a Alemanya. Però escolta'm una cosa, el CAC no pot actuar d'ofici en aquests casos. O sigui, el A Alemanya. Ara que tenen nou director, CAC, feu-me el favor. O sigui, què és esto? Des d'aquí, Una abraçada Sí. a Alemanya. a Alemanya. El CAC que en alemany El meu país seria... preferit. Com es diria el CAC en alemany? És consell, no sé. No, Però... però les episodi- sigles, encara que siguin. CAC. CAC, Però amb K, tot amb K. Vale. CAC. El CAC, el KK. Quins més pilots? 4 o 5 més, diguem. No, home, no. Bueno, hem dit 4. Hem dit abans com 10 escuderies. Ja, però l'important són els No, presidents, no? expilots. És que la majoria serien expilots. Jo, mira, agafaria Nelsinho Piquet Jr., Ja sigui Kartikeyan, saps què vull Narain dir? Sí. Kartikeyan podria córrer. igual, sí. Karun Chandok, que va sortir en un documental fa no gaire d'Hispània, a Dazón. És narrador de Sky Doc, Sports. tio, vaya puto mites. Karun Sí. Chandok, te'n Sí, recordaràs, sí, sí. d'Hispània? De Sí, fet, va sí, sortir sí, un sí. documental fa no gaire d'Hispània Racing Team que explicava que no tenien pasta per pagar la xofa Però digues Trulli, és que Clar, no, qui no. vulguis. i que tenien problemes per córrer els lliures perquè no tenien xofa. Això ho va dir Chandoko de la Rosa. No, ho ha dit tota l'escuderia Hispània Vale, Racing vale. Team que ha sortit en aquest documental. Us juro per Sí, és sí, que informació o feien opinió. 20 voltes als lliures. Sí, u. Que deia, sí. no, els lliures, t'explica el tio, que no corrien, o sigui, corrien un par de voltes, deia, ya lo hemos probado todo, no necesitamos, però és que no tenien més xofa. O sigui, m'explico? És Sí, per sí, no quedar sí, el sí. ridícul de és que no tenemos, no, DHL no nos envia la xofa. Llavors Mare és de bastant Déu. lamentable. Però jo tornaria a fer una escuderia que fos HRT, llavors fots Toni Cuquerella de team principal, Vale, i molt a fots favor. Pedro Martínez de la Rosa, que és català, el fots allà a córrer. Tècnicament sí. Tècnicament sí. Marc Gené. I Marc Gené, per exemple. Ja tens l'escuderia muntada. Però Fantàstic. aquests arrasen. No són... És igual. Aquests Però és per passar-ho bé, passar la tarda. Aquests Al final, serien el barrio. El barrio. No, però del barrio no són aquesta gent, eh? No, Tenen però molta perquè el pasta. barrio ha guanyat, per això ho dic. Molt porcinos, Molt porcinos, molt Ibai.
no sé. Víctor Abad hauria també. Víctor Abad, Víctor Abad, sí. Penses en algú de Fórmula 1 jove? Ja és Víctor Abad tota l'estona. Sí. Víctor Abad es fa el diumenge i la Moreneta. Sí, The Remix. Ah. La Santa, que venen la junts. Santa Trinitat. Però bueno, I a l'actuació del descans, Ozuna. per quina raó? Perquè toca la final de Copa i podríem trucar-lo perquè vingués també per nosaltres. Tu pots trucar a Ozuna ara mateix? Jo soc molt fan d'Ozuna. El pots trucar ara mateix? No tinc el seu contacte. Però li dono un DM d'Instagram que segur que me'l llegeix. Seguríssim. Som molt... O si no, tallets, un altre cop. Home, Jo de detalls t'ho compro. Detallets. Jo de detalls. Bailoteo Remix. Un coti per coti. Coti per coti. Que estaran segurament... tindran moltes ganes de cantar-lo una altra vegada. Estan fins la polla d'aquesta cançó. M'hi jugo als dos braços. Sí, però ara han de És el que els hi toca, passar. Han d'empassar. Ara sí. I ja no tenia res més de la tertúlia, o sigui... Bravo! Queden 5 Queden minutets, 5 vull dir, minutets. podeu treure el tema que pel vulgueu. presentador d'aquest humil Vull programa. dir... No, jo... Per això he dit, digueu pilots, digueu. Exacte. Digueu pilots. El- Més, el Víctor digueu ho sap. 7.300 pilots més, sisplau. Quan em toca a mi presentar, les tertúlies van superràpides. Perquè hi ha flow, tio. Sí. Vull dir... La cosa flueix. Bravo. No sé, vull dir... Fluï Quimber més. La meva pregunta... Com esteu? Exacte, us volia preguntar què tal us paga la vida, que les setmanes que no hi ha grans premis, la gent que fem Fórmula 1 ho passem malament. És veritat, sí. Perquè sí. no li trobem Com una sentit parada a la de vida. seleccions cada constant. Sí, Clar. sí. És la comparativa perfecta. Clar, Però sense Però, veure un André. partit d'Espanya per la 1. Sí, però és que tampoc el veig jo. Però- Vull dir, aquella però- Espanya-Xipre. Però vull dir que no, Espanya-Xipre. que no hi ha una competició de cards que et pots mirar per suplantar una mica. Saps què passa? Que almenys, quan hi ha parada de futbol, hi ha els 4 friquis que també es miren les seleccions i tens momardos, tens memes. Haaland amb Nosal- Suècia. Nosaltres no tenim res. Com que amb Suècia. Amb Noruega. Perdona, hòstia, demano disculpes. Estic molt Clar, és específic. això, nosaltres no hi ha res. I ara tenim 5 cursos en 6 setmanes. És veritat, Hòstia, no m'ho diguis. una de cal i otra d'arena. Tenim... Tu hauràs d'estar 5 diumenges fent Clar, directes. és que aquesta és una altra. Al final la Fórmula 1 On heu dit que es juga? Que Es juga. a Azerbaijan. A Azerbaijan, eh? A Bakú. A Bakú. Un país que Mare literalment no té res. No. Bueno, és la Tierra del Fuego. Va, Què té, Azerbaijan? què té? Actua a Eurovisió de miracle. Sí. Té persones? No, clar, No, collons, bueno, a evidentment, veure. i una densitat de població, i cultura, i llengua, ja ho sé, però vull dir que destacable, remarcable. No, si ha fet alguna Eurovisió. Allà. Ah, jo volia fer una pregunta, aprofito la tertúlia que estem aquí, que és que, com que no, jo ho haureu comentat aquí, perquè evidentment ho haureu comentat, som un programa documentat, però Madrid es posiciona per acollir el Gran Premi d'Espanya de Sí. Fórmula 1 el 2000, atenció, 27. 27. De fet, és un tema que hem dit més d'una vegada que ja no tornarem a tocar. Doncs el vull tocar jo. Ara sóc l'Aleix, no? Soc Endavant. membre d'aquest programa, no? Vols que afegeixi una cosa? Sisplau. El calendari de 2026 o 27 Sí? tindrà 30 curses. Però això és informació o opinió? És informació. Sí, eh? O sigui, hi ha bastantes possibilitats de que passi. Doncs des d'aquí una abraçada a tota la Afegint-se gent... Gran Premi de Barranquilla, per exemple. Com que de Barranquilla? Odia Barranquilla. Afegint-se aquí a l'AMI. En Barranquilla se baila así? Sí. Sí. Afegint-se aquí a l'AMI, afegint-se una altra vegada... Kialami? Sud-àfrica. Barranquilla, la Kings League és tabú o no? Crec que no, Al contrari. Molt ben tirada. Molt esperada. Afegint-se també Nürburgring, per fi una altra vegada O tornaria. torna a Nürburgring? Tornaria. Gran Hi notícia. havia... Hockenheim. Hockenheim. Sí, Hockenheim, és un altre que l'Alemanya. també Aquest em s'està molava molt parlant. perquè tenia una recta que si et descuidaves mig segon et foties fins al fondo, Sí, senyor. d'una recta de 500 hores, Era mortal. i llavors la curva era Tancadíssima. Tancadíssima, era increïble. Allò jugar-ho al Fórmula 1 2005 era bastant divertit. Crec que... Rebentaves motor a cada recta. A quin he jugat? Al 5 o al 6? Jo un d'aquests he jugat. Els dos, he jugat els dos. Jo el 6. Hi havia una gran Però cosa... perquè el 5 tenia 2 anys. Jo vull fer una petició... El 6-3, perdó, clar, allà sí. A mi m'agradaria fer una petició als desenvolupadors de videojocs, que és que d'una vegada, si us plau, posin els narradors oficials de les diferents llengües Sí, a la narració de la Fórmula 1. Perquè, per exemple, està Crofty narrant en anglès el Fórmula 1 2022 i aquí a Espanya un doblador que et pot haver doblat qualsevol pel·lícula de Marvel, doncs t'està fent també la I narració. que posin, Queda raríssim. i que posin català es fa el diumenge. Ara! Ara! Ja l'hora. Aquí fem promoció als amics. La narració d'Edgar Manchado. T'imagines? Molaria molt que Codemaster. Per favor, ens gravessin fent les bromes nostres i Exacte. cantéssim cançons només pel videojoc. Sí. Arroba Hòstia. Codemasters. La de Ferrari. Arroba Codemaster. La de la 33 la També, cantes també. per Codemasters. Més circuits. Voleu més circuits? Sí. Més circuits. Londres urbà. Ah, que et mola. Sí, aquest sí, però... Hanoi. Bueno, que circuit Lady Di? Ui! O què vols dir? És Bueno, a dir, bueno, és que jo un circuit a Londres urbà No, a mi em recordaria sí, moltes coses. No, i jo anava a dir, en aquest programa no s'ha fet oficial mai el nom que vam pensar per un circuit urbà a Barcelona. No s'ha Ui, fet públic mai. no, digue'l ja, digue'l, és el moment. Toca dir-lo. Gran premi. Gran premi Llunes avui a Cup, Barcelona. No, home, no! No.
Això encara no ha passat prou temps. No te'n pots riure encara. I així No es deixarem... desbloqueja fins al 2028, això. S'acaba. I amb això deixarem la primera part del programa, donem pas als anuncis i nosaltres tornem ara. Tornem a... A més, s'enfadaria el Dries o el Kabir. No, per favor! Perquè... I l'imam és com Hitler, encara està viu a Per favor, Argentina. Vale, no, ja està. T'ha de generar. Ja està, anuncis, tornem ara. Adéu. Fins ara. Look what the fuck that idiot did. I am stupid. Tornem dels anuncis i tornem amb la primera de les seccions, que és la meva. Molt bé, eh? Molt bé. M'autopresento. Deixant els altres, que presentin. No, Sí, és- sí, molt bé. cap problema. He pensat. Segurament la meva secció, perquè he estat poc inspirat, serà la més fluixeta de les tres. Ara, eh? Tinc molta confiança en vosaltres. Humilitat. I Vale. m'he portat un qui és qui de personalitats de la Fórmula 1 Mhm. i aprofitant que estàs aquí, doncs personalitats de la Kings League. Molt bé. Perfecte. Molt bé. Excel·lent. Em sembla perfecte. Aleshores, voldria que em digueu si me les compreu o no. Pim-pam, pim-pam. Vale? La primera de totes trobo que és potser la més fàcil de fer, Gerard Piqué, Vale. és Stefano Domenicali. Hòstia. Sí, és el Hòstia. CEO. Pel simple fet Vale. de que és el que porta el cotarro i s'inventa coses noves perquè la gent ho segueixi mirant. I per... No era qui era, com es deia el propietari abans de la Fórmula 1? Bernie Bernie Eccleston. Ara és aquest. Ara No és està aquest. mort encara, eh? Vale. Té molts anys, però no està mort. Segurament Segueix anant pot de estar puta, més d'una segurament. necroporra. Vale, perfecte. És veritat. He ficat a Casillas i Agüero com uns solens I sota quin nom? sota el nom de Sebastian Vettel. Ah, oh! Perquè Vale. els exfutbolistes han tingut problemes d'acord i Vettel ens els va provocar els aloncistes. Mal, molt bé, m'agrada. Els tres són llegendes retirades del seu esport. Tots estan passant per la crisi dels 40, els dos primers fent TikToks i directes de Twitch i Vettel amb l'ecologisme, salveu les abelles i aquestes coses rares. I ara tots tornen als seus respectius esports d'una forma diferent a quan ho van deixar. Però- Iker Ikun amb la Kings League i Vettel en forma de Helmut Marko. Ah, Vettel torna? Tornarà segurament. Hòstia, no, això és, sí que no és no sabia. oficial, però... Està avorrit, el tio a Sí. casa. Jo crec que, saps què passa? Jo crec que tenen un efecte bumerang, no? És Un que si ha efecte tornat rebot. Alonso pot tornar qualsevol, eh? Ja, però en plan que es retiren i després arriben a No casa. perquè no sigui bo, sinó perquè, cony, ja té una edat. Vull dir que al final demostra que si tens el cervell ben a lloc, Però és que Vettel crec que no el té ben a lloc. No! això ja és cosa vostra. Justifica la resposta. Els últims anys està fent coses rares. Bueno, perquè el tio no és competitiu. Sí, I no abans sé. ha de trobar la notorietat per altres bandes. @Lewis Hamilton. Sí, és veritat. Seguim amb De Gref, que és Roman Grosjean. Hòstia! Pel fet, molt fàcil, l'escut dels Sallans està ple de foc. Oh, no! A De Gref l'han pillat amb problemes al volant, conduint a més de 180 km/h. Ah, sí? Grosjean amb Haas anava a una velocitat similar i també s'accidentava cada 2x3. Sí, això de l'accident realment... Fins i tot podríem dir Ever Banega. Això de Gref Ever Banega fa ets 3 tu. o 4 anys, Ever crec. Banega, que sóc Ever jo. Banega ets tu. Sí. Vaig lesionar una gasolinera amb el cotxe. Ever Ah, Banega sí, es va no, trencar. Ever Banega es va atropellar a si mateix. Però ell també. Jo també, però vas atropellar? no em vaig atropellar. No sé, se'l frega de mà, sí on està. Sí, vale. Que soc futbolista imbècil, que normalment solen ser sinònims, Sí, però no tant. sí. Seguim amb Gerard Romero, Aquesta és meva. Aguanta. que és Daniel Ricciardo, perquè són els més notes amb molta diferència. Oh! Sí. El titós aquest és el Nico Hülkenberg. Ja està. Inside Perdó. joke. A favor. Inside joke. Inside joke. Estic a tope amb la vostra Inside joke. A mi, secció. t'he de dir, Gerard Romero, Pierre Gasly. m'ha anat de menys a més. Ara em cau molt bé. Romero. Romero. Abans Sí, em queda no, com no. una patada als collons. I ara em cau de puta mare. Ho puc entendre-ho. No sé. Va, al final hi ha un moment en què jo crec que s'ha convertit en bon rotllisme. Tendresa. Sí, no? Sí, Em tot el que desperta, sigui et juro que em desperta tendresa. Tendresa i bon rotllisme sempre a favor. Voldria una abraçada d'ell. No sé. Un pensament A intrusiu. favor de les abraçades. Sí, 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 sí. A favor de les Sí, abraçades. Perchita és Nicolas Latifi. Nicolas Latifi. Una manera de descriure les habilitats del canadenc capista era que és un tronco. Qui no tingui ni idea de la Kings com jo, los troncos és l'equip de Perchita. Ah, molt bé. Bueno, està ben trobat pel tema de naming, llavors. Sí. Bueno, bé. Rivers és Carlos Sainz, Hijo. hijo, Sí. perquè els dos lluiten contra algú que té el seu mateix nom. A la velada 3 aquesta, la Rivers lluitarà contra Rivers Ah, sí? Sí. No sabia i això. Carlos Sainz, fill, està lluitant contra el llegat del seu És que pare. la velada de l'any em genera zero interès. No, si no ho pots dir per contracte, no ho dic jo, però jo ho dic. A mi em genera zero interès. No obre la boca, l'Albert. No. No opina. Jo, mira, em posaré una mica de gel hidroalcohòlic Molt bé. A la boca, per concretament? desinfectar-me. Molt bé. A les mans. Sí, és que a mi la boxa, no? En català diem la boxa, No, jo tampoc soc de box. no m'hi trobareu. No, mi tampoc. I gent pagant-se perquè sí, no m'hi trobareu. Hòstia, m'has Acabo cotxat. de- La acabo cau de- de mare que et va parir. Això fa pinta que aquest gel hidroalcohòlic feia 7 anys que ningú el treia
I he apretat fort per com saps? I veig que... Bueno. Avui m'ha passat al bar del José, això. Sí. Anava a dir, si t'ha passat, compte, perquè igual la teva parella no s'ho pren bé. Juan Guarnizo Vale? és, per una estranya raó que no vull desenvolupar, no m'he trencat molt el cap, Molt bé. Checo Pérez. Per un tema de Latinoamèrica, potser? Els dos són mexicans. LATAM. Són els dos a Mèxic, a sobre, Sí, no? Juanito és mexicà, no? En teoria és colombià, però viu a Mèxic. I Bueno. La Rivers és mexicana. Sí, aquesta la sabia. jo pensava que era d'Alicante. No, és que... Perquè vegis l'oposat que estic en aquest tema. T'estàs confonent amb l'altre Rivers, potser? Ai, potser m'estic És que hi ha confonent. dues Rivers, Hi ha dues Rivers? Hi ha dues Rivers. Ho acabo de dir. Clar, que s'estan literalment. barallant entre elles. Clar. Clar, té lògica. Vale, doncs m'acabo de La liar, batllada disculpeu. de l'any. La batllada. DJ Mario, Vale? Yuki Tsunoda. Hòstia. Mario és conegut perquè en el seu moment sempre estava enfadat, insultant, cridant, llançant mandos. Si un pilot a la Fórmula 1 és conegut per la seva capacitat explosiva, sobretot a les ràdios amb el seu equip, Sí, senyor. és el japonès. Don DJ Mario, Sí. Hòstia. Mita. Porto anys veient-lo, Mita. Però anys. De veritat, mita. L'estimo. I l'última, i possiblement la més fàcil també, juntament amb la primera, Aquest gel hidroalcohòlic, perdó, fa olor de A veure. patat i mongeta tendra. Ja està. mongeta tendra, que vaig descobrir que en català es diu bajoca. No sabies? mongeta tendra. Bajoca. Fa olor, no Bajoca. fa olor de No, no, no patat i sabia. mongeta tendra. Hòstia, que fort, això, Tu creus Ja que l'empresa està. ho ha fet amb sabor? Seguim, sí, És segur. com els lubricantes de Segur que han dit, sabores. segur que han dit podem fer pressa, podem fer mongeta tendra, fem mongeta tendra. Sí, home, sí, cap problema. Veig que us esteu apoderant del programa. Vostre. No hi ha podcast que no ens apoderem. Exacte. Perfecte, em sembla perfecte. Jo encantat, que ho Ah, feu. sí, No, si no ho faig per d'allò, No. Sí, digue'm. De fet, mira, justament l'última comparació era la teva, Hòstia! que trobo que també és de les més fàcils perquè ets Antonio Lobato. Home, bueno, clar. El que comenta Home, aquestes clar, coses. Sense vosaltres, els directes dels esdeveniments perdrien molt. Em sento més Nico Abad que... Perdó. Nico Abad? Nico, el de les motos. Per un tema de coneixement. No. Hola, vinga. Els dos sou capaços de fer una festa d'un enterro i et demano, sisplau, Albert, que no et quedis calvo. Hòstia, quin putadón. Espero que no. Sabreu bé. De moment apunto maneres que Que no. treu millor que a mi i em treus 11 anys. Bona Sí, headline. sí, és veritat. Bona Avui headline. t'he vist i he pensat, hòstia, ja... No, Bermú. Frente Clar, és que Atlético. feia 7 anys que no em veia. Atlético, diu. Me cago en la puta. Cabron. On està el Jimmy? El què? Ah, sí, no, ja. Bueno, No, fins no, zero. No, No, ja està. m'hi veuràs mai. No, no. Passem a la secció del Víctor. It's ridiculous. I mean, it's ridiculous. Honestly, lost a second for nothing. Aviam, sí, pregunta. Què ens portes avui? A veure, recollint el guant de la secció de l'Aleix la setmana passada, Que no recordo ni què era. no. Vam descobrir el que a partir d'ara serà el superheroi preferit de tots. Nanoman. És veritat. Nanoman, Nanoman. Nanoman. És Alonso convertit en superheroi. Està molt bé, no? això. I això, l'Aleix ens va portar una trepidant trilogia de Nanoman, així a l'estil de Marvel, i posteriorment jo mateix vaig llançar a l'aire la idea de fer una espècie d'univers Marvel, però de pilots de Fórmula 1. Per tant, abans de que aquest tros d'idea boníssima caigui en l'oblit, vull aprofitar-la ja. Boníssima. Per un Estira tema les flors, de royalties, també. Exacte, tema de drets. Llavors, la secció d'avui podríem encabir-la en un qui és qui, però no és ben bé això. Llavors, jo proposaré el nom d'un superheroi i d'un dolent, o sigui, el nom d'un pilot, i llavors proposaré un superheroi i un villano, i explicaré en què consisteix. I Molt vosaltres bé. tres haureu de votar si us quedeu amb la versió de superheroi o la de villano. Vale. Sí? Vale. Llavors, comencem amb Lewis Hamilton. Val? Villano. Tenim l'opció de Hero, que és, el seu nom seria Beckman. Beckman. Beckman, B-E-G-M-A-N. Desenvolupa. No se li escapa a ningú que Lewis Hamilton és vegà. Doncs per això el seu vale. rol en aquest univers seria salvar els animalons que passen de tant en tant per allà mentre intenta ser campió amb la dieta plant-based. El seu superpoder és guanyar una extra velocitat a base de pets, perquè tots sabem que les llegums són flatulentes i els vegans ens alimentem molt a base de llegums. Llavors, Hamilton, versió bona és Hòstia, m'ha Beckman. agradat, I la versió villana, estic molt content de la versió villana, es diria Evil Dr. Porkchop. Pels qui no conegueu aquest nom, així és com es diu el porc de Toy Story en una escena en la qual representa que ell és el villà mentre el nen juga amb els seus ninots. Aquesta és doblement bona perquè ell es diria literalment el doctor malvat filet de porc i clarament veiem una contradicció Clar. amb el fet de ser vegà. Efectivament. A més, fàcilment, el seu cognom veient el Ham de Hamilton doncs Clar, es lliga presta la amb- broma, es presta Exacte, la es presta broma. la broma. Sí,
La seva habilitat quina seria? Quan tingués prou energia acumulada, canviaria la benzina del cotxe rival per sang de porc i així espallaria els monoplans. Buah, favoríssim, Jo et compro el Villar. Sí, Villano. Doncs jo et compraré l'heroi perquè no sembli que hagis perdut la feina. Perquè no sembli perquè es noti que estava bé també. Que hi ha hagut una feina al darrere. La feina S'ha també currat el estava xaval, bé, s'ha estava currat. Molt a favor. Merci. Segon pilot, Max Verstappen. El nom, els noms és els menys corrents. Vale. Però bueno, Més igual. a més són coneguts. El nom de superheroi seria Supermax. Bueno, t'has trencat les banyes. N'he tancat les banyes. Efectivament. El nom no té cap misteri. Superstappen? Superstappen? Bueno, Què? està bé. Està bé. Saps què passa? Que el nom és una de les formes en què els seus fans l'anomenen. Clar. El seu únic objectiu seria guanyar el Mundial. Tampoc tindria altres fins més benevolents. O sigui, el Verstappen Sí, d'ara. literalment és ara mateix, sí. Però sí, lluitaria en contra d'aquells que volen fer-ho a través de males maneres. Però només ho faria per guanyar ell. És fair play, però amb un objectiu propi. Clar, Exacte. lluitant contra, per exemple, Hamilton. Exacte. Val. Seria un Verstappen millor que el d'ara una miqueta. El seu superpoder seria el Cocaine Rush. Crec que no mereix gaire explicació, però si esteu flipant, bueno, això, gràcies a l'alteració aquesta dels seus sentits, tindria una precisió i una energia màximes per anar avançant posicions. Una broma interna d'aquest podcast és que Max Verstappen, com és holandès, doncs les drogues li... Vale, perfecte. Molt bé. Perfecte. Bueno, i aquesta és la versió bona. Aquesta és la versió bona. Vale. Acabem la dolent. És que pot guanyar amb un fumant Maria. Sí. Un dia més, un Heroi. holandès normal. Heroi. La versió dolenta és Mad Max. De la mateixa manera que abans, el nom no té gens de secret. De fet, han estat molt fàcils de trobar, com podeu comprendre. Molt bé. Doncs què faria Mad Max? Més enllà del que ja fa l'actual Max Verstappen, a més, compraria la FIA, és a dir, Hòstia! seria com comprar els àrbits en el futbol, també compraria els mitjans, seria el més brut de la graella i intentaria matar els rivals directament, o sigui, els mataria. O sigui, bueno, hi ha una Sí, a la vegada és també el Verstappen d'ara. És la que... Anava a dir el mateix. Sí. És el Verstappen d'ara, no? Llavors, la seva habilitat especial per competir a les curses i fotre el rival seria el Heroin High, o sigui, el high d'heroïna. Clar, en lloc de cocaine, heroïna. Exacte, que el dirigiria un altre pilot que es tornaria completament drogat i incapaç de conduir. Hòstia, jo em quedo amb el villano. També perquè Supermax em recorda a producte neteja. O a Pròxima Pepsi, saps? Jo compraré les dues i de fet m'agradaria que sortissin en una pel·lícula un contra l'altre. Hòstia! T'ho compro. Ell contra si mateix, de sobte descobrint una mica com els Spiderman. Exacte, Black Spiderman. i com que la fes Christopher Nolan i amb algú molt, molt profund sobre la bipolaritat. No? Totalment a favor. Totalment a favor. Ja tenim idea. Vale. Següent pilot, Charles Leclerc. L'heroi seria Il Predestinato. El predestinato! Tampoc t'has trencat molt les banyes. Aquesta també ha estat rapideta. Charles Leclerc és bo sempre. I per què cal anar a buscar un nom més lluny quan ja tenim un que és l'hòstia? Simplement seria el jove que té ganes de tot, guapete i amb molt entusiasme que té idealitzada la vida i uns valors de puta mare. Amb el poder de l'amistat i altres coses de l'estil, Poder de l'amistat, vol defensar aquest esport que tant estima Tocat el Super 3. de diferents personatges malvats que l'envolten. El poder de l'amistat! El poder de l'amistat. Això! Les supernenes! El poder de l'amistat. Hòstia! Hem tornat al Super 3. Brillant. Això és el poder de l'amistat. Llavors, un altre inside joke de Fórmula 1, el seu superpoder seria tirar plàtans gegants al cotxe de darrere perquè fessin una virolla a l'estil Mario Kart. Oh, molt bé. I per què és inside joke? Perquè en pandèmia hi ha un vídeo molt bo de Charles Leclerc vestit de plàtan fent un twist. Correcte, molt a favor. Hòstia, m'agrada molt aquesta. Val. Compro el villano. El villano és el genet de l'apocalipsis. Conyo, joder, quin canvi. Degut a que condueix pel Cavallino Rampante, no se m'acudia cap altre nom més adient que aquest pel príncep monegasc. Ferrari podríem dir-li que és la institució del crim i del mal i Mattia Binotto seguiria sent el capdamunt d'aquesta, però a l'ombra. Leclerc seria dolent, el dolent com amb més habilitat, aquell dolent que és bo amb tot, saps? I seria el predestinato, però al lado oscuro. La seva habilitat seria la de fer explotar motors d'altres cotxes quan estigués enfadat. O sigui, estaria molt enfadat amb el seu equip d'estratègia i llavors, de tot el cabreig, faria pum! I faria explotar els altres cotxes. Excel·lent. Et compro el villar. Villano? Em quedo amb l'heroi. Heroi? M'ha fet molta gràcia que tingui el poder de l'amistat. Hòstia, jo anava a dir el villano... És que tot es guanya amb el poder de l'amistat. m'has guanyat. Tot es guanya amb el poder de l'amistat. Poder de l'amistat! Vamos! Poder de l'amistat. Queden dos, val? Esteban Ocon. Ok. L'heroi seria Caraman.
Desenvolupa, sisplau. Caraman. Em sembla que ja és coneixement popular que als inicis d'Esteban Ocon i la seva procedència de família humil, no? Tots ho sabem. És veritat. Que també els seus pares van arribar a vendre una casa i a viure tots en una caravana pel xaval i pels seus cotxets. Que bonic. Llavors, caraman. Vale. Vale. Val? El seu objectiu és enderrocar tots els dèspotes i paydrivers que arriben a l'esport i el vol fer més equitatiu, perquè tothom amb talent pugui arribar en comptes dels de diners. El seu superpoder és el de la resiliència al seu cotxe. És capaç de fer sobreviure el seu cotxe a qualsevol problema. També, a l'estil de Leclerc, tira una cosa per fer patinar els altres, però no són plàtans. Penseu en Esteban Mojón i ja sabeu el que tira. Vale. Bueno, m'ha agradat força. Vull dir que ets un hipòcrita. Sí? Perquè en aquest programa sempre s'ha criticat Esteban Ocon i acabes de dir que té talent. Has dit hipòcrata? Hipòcrita. Com tecnòcrata i hipòcrita. Hipòcrata. Hipòcrates. Perdó, És com hipòcrita. seguidor d'Hipòcrates. Llavors, No sé què deia Hipòcrates. No ni que existís un tio així, eh? no. Potser... Hipòcrates sí que existia. Sí. Va existir Hipòcrates. Sí que existia. Ah, era un metge. És el metge, és el del jurament hipocràtic. Sí, existia. Sabia jo. Aquest tio és... Sabem, aquí sabem. Volia dir hipòcrita, perdó. Val. Llavors, la versió villana d'Esteban Ocon Sí? tampoc té gaires misteri, és Esteban Mojón. Hòstia, collons. Ara que el va fer. És de sèrie de la 2. Sí. El seu superheroi... Sèrie dolenta de la 2. Sí, o sigui, simplement perd totes les qualitats bones i segueix tirant merda als cotxes de darrere. Sí. Està molt bé. Amb què us quedeu? Heroi claríssim. Heroi? Però és que Ocon no pot ser mai heroi. No sabia que tenia aquesta història familiar. M'ha agradat, m'ha emocionat, m'ha entretingut. Saps que té família catalana? Ah, sí? Per tant, és el pilot català de la Fórmula 1. El pilot català? L'heroi, la pregunta és, l'heroi tindria poder de l'amistat? No. No, Ocon no té amics. Villano, Esteban Mojón. Jo villano. Pues Ocon sempre. Esteban Mojón, Fantàstic. en el nostre univers Marvel. Llavors, passem amb l'últim de tots, Fernando Alonso. Home, ràpid i furioso. Val? L'heroi, ja el coneixem, és Nanoman. Home! Aquí no cal que descobreixi res. Si voleu saber, millor, el que podeu fer, És mirar el programa. mirar el la programa passada. anterior. Xagallar-lo. Val, llavors, el seu objectiu també és saber quants campionats del món aconseguirà. Ell vol aconseguir el màxim de campionats. Tot, ho vol del món. tot. Llavors, com el nano, el seu gran superpoder és el sodapollisme. Les seves habilitats, a més, són innumerables. Té sentit de l'humor, velocitat, sap trucar el seu cotxe cap a B, sap espatllar el cotxe als altres, fa viatges intergalàctics i altres dimensions. Vaja, el superheroi total. I si voleu saber per què, doncs a l'episodi anterior Això està molt bé. està. Molt bé. Està, aneu a buscar-lo. Llavors, simplement és el superheroi total. Qualsevol superpoder que us podeu imaginar, el té. El sudapollisme també és el superpoder dels funcionaris. Seria... Sí. Jo crec que... Molt ben trobat. I llavors, la versió villana és nanosexo. Sí, ho heu escoltat bé, nanosexo. Es tracta del superheroi, sí, es tracta de la mateixa versió del superheroi màxim, però també hauríem de considerar-lo el dolent de la pel·lícula. El final boss és nanosexo. Doncs, com no seria un final boss si no tingués múltiples problemes mentals? Primerament, la pròpia personalitat múltiple. Seria multipolar. A estones, el nanosexo de Twitter, a estones es diria nanoman a si mateix, i altres estones seria simplement el major tros de merda existit. Tindria tots els poders que he dit abans de nanoman i un afegit per aconseguir... O sigui, el seu afegit seria que seria simplement això, un tros de merda. No tindria cap mena d'escrúpol, val? Llavors, fent valer el seu nom de nanosexo, només amb imaginar-ho podria anar al llit amb totes les parelles, pares i mares dels pilots de la graella. És a dir, Pares també, eh? Exacte, Pares, pares també. tots. Aquest és el seu superpoder, a més del de Nanoman. És a dir, és Nanoman, versió dolenta, amb aquest superpoder afegit. Només d'imaginar-s'ho, se'n va al llit amb qui vulgui. Llavors, depenent del dia, faria servir o la parella, o la ex, o el pare o la mare... Així afecta els altres pilots. Exacte, i així fa la guerra psicològica als altres pilots. El poder de la putració. Sí. Jo em quedo amb la versió dolenta perquè és com és la bona, però... És el poder de l'enemistat, eh? Sí. Poder de l'enemistat. Em quedo amb la versió dolenta perquè és la bona amb més coses. És extended. Sí. Jo em quedo amb l'heroi perquè m'ha fet una mica de cringe. Sí, oi? Una persona que és capaç de sobte, tu estàs corrent contra ell i et ve i m'he follat el teu pare. No, t'ho diu per la ràdio, eh? T'ho diu per la... Sí. Sí. Jo et compro l'heroi, però perquè ja tenim la part de la història feta. Sí? Bàsicament per una feina. ja està la feina treure feta. feina, Tu sí. t'imagines, estàs content? Luis, Alonso, fuck your mother, saps? Com Clar. Feina feta no fa l'estona. No. Alonso is faster than you. Do you know? Do you understand the message? A més, ara li podríem dir... Ara
tots els... O sigui, li podríem dir padre amb tots els noms. Amb totes les Cert. lletres. Això és veritat. Sí, és veritat. Ja està, aquesta és la meva secció. Molt bé. Saps a qui li Saps a qui li podem dir padre? Aquí. A qui ens farà la secció ara. Pol Corredera. Pol. I think we should retire the car. There's no point going to the end. What are we doing, guys? Seriously? Shut up. Steering wheel. Flaps the steering wheel, yeah. Steering wheel. Somebody tell him to give it to me. I think it was. Yes. So loser. Hola, què tal, com esteu? Com estàs, Aleix? Molt bé. Vale. Tens 5 minuts per fer Doncs el que vaig tu a fer-lo vulguis. més ràpid que El que pugui, tu vale? vulguis. Aquests dies l'agenda es fa el diumenge. Pots no cridar i pots anar més tranquil. Doncs que la baixi el tècnic. No sap no jo cridar, modulo. cridar. I interromps. Vols que vagi ràpid? Interromps, Jo home. modulo Quina així. vergonya. Aquests dies l'agenda es fa el diumenge, hem estat al circuit de Barcelona-Catalunya perquè s'hi han celebrat les 4 hores de Barcelona dins del marc de les European Le Mans Series. Vale? Allà hi hem vist pilots de la talla de Pol Di Resta, Juan Pablo Montoya, Michael Fassbender o Tatiana Calderón. Tatiana, a més de ser més ràpida que la caca que fas després de menjar un kebab, va ser viral fa ja un temps perquè la cantant de reggaeton Karol G va ser patrocinadora seva. Sí. És a dir, la colombiana va apostar per Calderón per impulsar les dones esportistes del seu país a emmirallar-se en la pilot i, per què no, portar algun dia una dona a la Fórmula 1, que ja va ser hora. Tatiana va córrer aquella temporada, la 2022, 4 proves de la Fórmula 2. Desgraciadament va ser 18a a Spa i a Abu Dhabi i no va acabar a Monza i a Zandvoort. Vale? Per tant, números decepcionants. Però avui no volem parlar de la Tatiana Calderón, sinó que avui que us munteu vosaltres al cotxe, que és la vostra vida, és un viatge iniciàtic, i juguem plegats al joc d'avui, que és quin cantant us patrocinaria si fóssiu pilots de Fórmula 2. Vale? Vale. És el joc que us De Fórmula 2, plantejo. no podem ser de Fórmula 1. No, Dos. perquè és massa mainstream, vale? Sí. Llavors, opció A. Ets una persona que creu que pot arribar a la Fórmula 1, res t'ha impedit lluitar pels teus somnis perquè un dia ton pare et va dir que aconseguiries tot el que et proposessis per molt amunt que estigués al teu cim, vale? Aquest seria un target de persona que podeu trobar a qualsevol indret del món. I aquest tipus de persona... Qualsevol Instagram. A qualsevol Instagram, per exemple, et patrocinaria Camilo. Vale? Vale. El bigoti més famós del segle XX, només superat per Salvador Dalí, et dona bona part del seu patrimoni. No el necessita, ja que viu en una masia perduta a una muntanya de Colòmbia i la seva despesa principal és en semilles de chia i plantacions de marihuana. Vale? No guanyes el Mundial, però aconsegueixes una meritòria P3 al Mundial de Pilots i en 3 anyets et fas amb el seient d'algun pelau de Williams. Per tant, objectiu més o menys aconseguit. Hem arribat a on Sí, prou bé. no? Opció B, vale? de tipologia de personalitat. No saps ni com has arribat allà. Un dia els teus amics et van dir d'anar als cars i els vas doblar diverses vegades consecutives, et vas apuntar a competicions perquè t'ho van dir i corres amb un mono perquè és obligatori, però tu conduiries amb xancletes i una birra a la mà i el pitjor de tot és que encara els guanyaries. Vale? Aquest seria el tipus de persona B. Qui et patrocinaria, no? Quin cantant et patrocinaria? Doncs et patrocinaria Lil Cake, el cantant de En el Mercho, escoltant Don Fercho, es veu reflectit amb la teva història de superació accidental i després de crear el seu únic èxit viral decideix patrocinar-te perquè portis el nom d'Argentina al seu cotxe i corre amb un casc... Perquè és dels collons, a més a més. Sí. I corre amb un casc que simula la seva cavallera, que, perquè us feu la idea, és una mescla entre Carles Puyol i Cucurella. Vale? Sense participar en una sola sessió d'entrenaments lliures, guanyes el Mundial de Pilots, el de Constructors, el WEC, Le Mans i un bingo al que vas anar un dia abans que estaves avorrit a Mònaco. Vale? Moltes felicitats. Aquest seria el target B de la nostra gent. Però arriba a Fórmula 1? Sí, guanya tot el que ell vulgui. Tot. I opció C, et preocupes de cada mínim detall del cotxe, arribes el primer dia al box i marxes l'últim perquè ets una persona compromesa amb el projecte, encara que l'empresa no et pagui ni una sola extra de més. Això em sona. Sí. Participes del disseny del monoplaça, esmorzes amb l'equip, analitzes la telemetria amb els enginyers i fins i tot truca a la mare de tots els membres de l'equip per dir que estan descansant bé aquests dies. Vale? Qui et podria patrocinar? Evidentment, no podia ser un altre, David Bisbal, l'animal d'Almeria, entra cada matí al box dient ¿dónde están los máquinas? Lo primero de todo, però evidentment no refereix al cotxe, sinó a tu, que has estat preparat per fer la patada voladora de boleria a boleria i pujar al cotxe per arrasar a tothom a la pista. Malgrat la il·lusió, acabes la temporada 18è de 17 pilots, però és igual perquè Bisbal està tan content amb la teva actitud que et paga la següent temporada i un xalet de Torrevieja. Que no ha quedado último. No ha quedado una pela, no ha quedado último, que no passa nada, hombre. I et regala un xalet a Torrevieja per poder passar l'agost amb l'equip i fer team building, paraula que el cantant és incapaç de pronunciar. Aquests serien els 3 models que us he presentat. Quina series tu? Jo seria clarament David Bisbal. Motivat i últim. Jo també. Sí. Albert? Jo sí, segurament seria David Bisbal. També s'ha de ser humil en aquesta vida. Sí. S'ha de ser humil en aquesta vida i anar amb el bon rotllo abans que amb els guanyadors. Oh! Jo no sé què seria. No sé. Perquè no seria David Bisbal, però tampoc seria el Mercho. Si no seria Lil Cake. O sigui, tu series Camilo. Segurament. Camilo. Un tio relaxat. Sí. P3, Sí, aquí 3 anys de Williams... Sí, jo seria Camilo. No, sí. fer fer. Sí. Un tio que no sap com està allà, tampoc. No, A mi Camilo. però està allà. Però està, ja. Vida de rico? I es creu amb Grosjean i no sap qui és. No. Tot és igual a tu.
Però bueno, sabeu el que no ens és igual? No, què no ens Els diu? llocs on ens poden escoltar... Home! S'ha de fer promo. Albert, Sí, digues. on ens poden escoltar? La promoció. Al 96.3 de Ràdio Mollet, De l'FM. que és sempre amb tu. La freqüència modulada sempre al capdavant de tot. Va, Víctor, on més? On més? A Spotify, iVox, iVox, Apple Podcast sí. i YouTube. I YouTube. A www.radiomollet.com. És veritat, També. el podcast es penja també allà, també és es veritat. Allà. I www.molletvallès.cat. Veus, aquí crec que ja no. Però això és la tele, no? Això és Aquí la hi ha tele. tele, Allà aquí? ja no. Sí, Allà tenim ja tele, no. aquí? Sí, tenim tele. Hòstia, Però que bé, no? igualment a la tele segur que hi ha un enllaç que us redirigeix a la Llavors, ràdio. seguiu-nos també a Instagram, Instagram, Twitter i TikTok. I TikTok. I podem acabar aquest programa, si us plau, ràpidament, amb un doblatge d'algun personatge. Hòstia, què vols que et De la digui? Fórmula 1, què ens pots fer, Albert? Així Hòstia, la ràpid. Fórmula 1. Tu creus que jo sé imitar algú de la Fórmula 1? Tanca el programa amb qui vulguis. Tanca el programa així. Virolla! Bebeteu! I fins aquí el programa d'aquí. Moltes gràcies, Albert. Moltes gràcies, Pol. Vinga, que Ens vagi bé. veiem la setmana vinent. Una abraçada a tots. Ciao. Adéu-siau. Ciao, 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 ciao.